fer nosaltres, tu i jo, perquè la Himeka podria desaparèixer si no la protegim, oi que sí? Com? Qui t'ho ha dit, això? La Himeka? És igual, ho sé i ja està. El que vull saber és per què. Què li passa, que està malalta? No, no li passa res. El que passa és que és l'objectiu que tenen ells. Què? Qui vols dir ells? Qui la vol segrestar? El de les ulleres i la deessa aquella? Aquests la volen segrestar? Són aquests dos? La veritat és que no en sé gaires detalls, tampoc. La sensació que tinc és que aquest parell, més que atacar-nos, el que han fet és dedicar-se a vigilar-nos. Mira, si vols que et digui la veritat, jo tampoc ho sé què hem de fer exactament. Molt bé, doncs. La protegirem. Karin! Resumint, que el que hem de fer és protegir la Himeka. Ho penso d'una tot per assegurar-me que no li passi res. Vinga, home, no facis aquesta cara. Au, va, anima't, que segur que ens en sortirem. Per què rius? Perquè trobo que ets molt divertida i em fas riure, ves? Ah, sí, doncs. No saps la sort que he tingut que siguis la meva companya. De debò? Vinga, va. Tornem amunt. Vinga. Et fa mal el turmell, no? Què és aquesta sensació que tinc? És com si ja l'hagués tingut abans. Em sento molt segura. No sé què passarà d'ara endavant, però procuraré ajudar-lo tant com pugui en Kazune. Ostres, no t'ofeguis ara, que peso molt. Estic una mica cansat, però no passa res. Doncs respires molt fort. O sigui que éreu aquí tots dos. Hola, Himeka, ja ets aquí? Ara ja deus poder caminar sola, no? Què li agafa aquest toro? Per què es torna tan antipàtic de cop i volta? Va, ja s'ho farà. Què vols que fem, Kirio? Ara som 2 contra 2. Potser serà una mica més lent, però crec que l'únic que podem fer és liquidar-los d'un en un. Començant pel més fort o començant per la més feble? És evident que hem de començar per la més feble. Lògicament, serà molt més fàcil. Aquella deessa és una simple principiant. Quina feinada que hi havia. Se m'ha fet ben tard netejant la classe. Ja torna a ser aquí? És el fantasma de la Shii-chan? Potser m'ho ha semblat només. Ai, descansa en pau d'una vegada, sisplau! El de les ulleres! Sóc un mestre seguint la gent sense que se n'adonin, però tu m'has descobert. No està malament per ser una deessa principiant. O sigui que eres tu el que es feia passar pel fantasma de la Shii-chan, el quatre ulls espantanolletes. Para de posar-me noms d'una vegada. Em dic Kirio Karasuma. Què s'empatolla ara d'un fantasma? No li penso perdonar que s'hagi fet passar pel fantasma de la meva gateta. Sigui com sigui, et penso fer desaparèixer d'una vegada aquí mateix. Amb el poder d'Ares, el déu de la guerra! Ja està acabada, aquesta. Kazune! Has fet un segon massa tard. Què passa ara? Què és això? Un gat? Shii-chan! Un gat no em pot aturar l'atac! Què? En Shii-chan s'ha transformat.
t'has fet res? No, no pateixis. Això és igual. Chi-chan, m'has vingut a salvar, oi que sí? Ets tu, oi? Hola, Karin. Quant de temps, Ostres, una gata que parla! No me'n puc creure que siguis viva, Chi-chan. És increïble! No. Jo no sóc la Chi-chan. No. Sóc una deessa. Sóc la deessa Nike, per servir-te. Què? Que ets una deessa, dius? Sí, és el que he dit. Atena i Nike formem un equip perfecte quan estem juntos. Ha dit Atena i Nike? I què vol dir? Atena i Nike són dues deesses gregues. A la mitologia grega, sempre que la deessa Atena es presenta com a vencedora, al seu costat hi ha la deessa Nike. Atena! És la deessa que té els poders que fa servir tu. És una deessa molt poderosa. Sí, això mateix. Ells es pensen que som 2 contra 2, però nosaltres som la deessa Atena, el déu Apolo i una servidora, la deessa Nike. O sigui que som 3 contra 2. Vaja! Doncs per què no ho deies abans, que no eres un fantasma?